trinquet inaugurat ahir amb la presència d'Antoniet, el mític jugador de la Plana, i amb una partida de luxe que disputaren dos jugadors que es retiren, Fèlix i Genovés II. El Jovent, nou trinquet d'Almassora, està preparat per a rebre les millors partides dels professionals. Després de 6 anys des que s'iniciaren les obres, per fi la nova construcció està acabada. El trinquet Antoniet queda inaugurat amb la presència del meritós exjugador local. No vam dubtar que si tenien que ficar-li nom a este trinquet tenia que ser el d'Antoniet d'Almassora, perquè va fer que el nom d'Almassora ressonara a nivell nacional. Han passat més de 30 anys des que el gran Antoniet farà les delícies dels aficionats en l'antic trinquet. Això és mitja vida. Jo quan van tancar el trinquet me vaig disgustar molt, però ara han fet aquest trinquet nou, que per mi això és una alegria molt gran. Gran amic de Genovés, Antoniet va ser campió nacional d'escala i corda al 73. No n'hi ha cap dubte. Este en Almassora segur com Messi. I ningú millor per inaugurar el trinquet que el fill del seu gran amic, Genovés II, que junt amb Fèlix es retira enguany. Sempre és un plaer inaugurar un trinquet i més si porta el nom d'un amic, no? de la família, com és Antoniet. No es va voler perdre la partida el mític Rovellet, amb 90 anys, una de les grans figures de la pilota del segle XX i que es va quedar meravellat de les noves instal·lacions. I mentre uns es retiren, altres s'obrin pas. És el cas de la jove promesa Diego. Ahir firma una bona actuació. El de la Plana té un futur esperançador.